Continuem a la recerca de tresors. Estem a la zona del búnquer on hem trobat el submarí i hem travessat tota aquesta zona d'aquí a la nostra mà dreta. Ara estem en greu perill perquè això està infestat de mutants espanyols estranys. I si observem, aquí tenim quelcom que brilla, per tant això vol dir que tenim un nou tresor. Haurem de grimpar una mica i esquivar les males bèsties que volten per aquí baix, així que ho intentarem. Guaiteu-los, a veure si em puc matar algun. Va, veniu, malparits. Bé, de moment ens en estem sortint prou bé, només queda un salt. Perfecte, un nou tresor, el 58è, Colgante de Dragón Marino de Oro.